La pregunta següent és sobre l'homenatge a la Divisió Azul tributat per la delegada del Govern espanyol. La pregunta la formula el senyor Quim Arrufat, del grup mixt. Bon dia a tothom. La senyora Llanos de Luna, delegada del Govern espanyol a Catalunya, va condecorar recentment una associació de nostàlgics i excombatents de la Divisió Azul, aquella divisió militar de voluntaris del bàndol feixista, el bàndol guanyador del cop d'estat allargat en Guerra Civil, que va anar a lluitar a les ordres i a les files de l'exèrcit nazi, és a dir, de Hitler, és a dir, del Tercer Reich alemany. La mateixa delegada condecorava dirigents de Plataforma per Catalunya en actes estrambòtics on s'atorgaven medalles de l'ordre de los caballeros de l'antiguo Reino de Aragón. Més enllà del rebuig a l'actuació de Llanos de Luna, que ja és coneguda a través dels mitjans per part de la majoria de formacions polítiques d'aquest Parlament, a la CUP ens preocupa enormement l'espiral de banalització que en els discursos públics s'està fent del nazisme i ens preocupa principalment perquè qui fa aquest ús banalitzador és precisament el govern espanyol, és a dir, les màximes autoritats polítiques i institucionals de l'Estat que ens governa avui per avui. Quina opinió li mereix al govern de Catalunya aquest ús reiterat, indegut, al nostre parer, del nazisme per a criminalitzar determinats moviments socials i polítics? I l'obra simultània de condecorar, ara sí, fidels partidaris d'aquestes idees i d'aquest període històric.